Hola, jo sóc Snow. Avui som 26 d'agost de 2025. He provat Jägermeister i horchata. Està bo. No, hòstia, no porta llet i encara més. És curiós. Jägermeister sol? Hòstia, és dur de tragar. Però Jägermeister i horchata? Hòstia, és un sabor curiós, però alcohol. El diumenge vaig anar a Vic, a Terradell, a dinar i vam parlar d'això. Fumar i beure. Fumar per tota la vida, o deixar de fumar, però... O beure alcohol. I no té comparativa. Fumar és tota la vida. Un exemple, jo no fumo, bec, però a vegades bec una copa, de tant en tant. I la meva mare fuma. No passa res. No passa res. Deixar de... No. Deixar de fumar o no. Tu decideixes i ja està. La gent... Oh, deixar de fumar? No, hòstia, molt malament, molt malament. Tu què saps? Alcohòlic o fumar? Alcohol és per mi i fumar els altres. Deixem-ho. És difícil. És addictiu. El balatro. Adeu, que vagi bé. I el dijous, hots. Adeu.